dic Xana, tinc 7 anys, visc a Martorell. Tinc un germà que es diu Àngel. Soc alta i prima, tinc el cabell ros i llarg, tinc els ulls marrons. Soc alegre i vergonyosa, treballadora, estudiosa i esportista. M'agrada anar al parc amb el meu cosí, m'agrada fer gimnàstica. Hola, em dic Jan, soc un nen i tinc 7 anys. Faig segon de primària a l'escola d'en Mercè. Visc a Martorell, soc alt i prim, tinc el cabell llarguet i la boca és petita, els ulls són marrons. Soc simpàtic, rialler, treballador, m'agrada molt fer hoquei, m'agrada parlar amb els amics i fer coses amb els amics.